quina emoció del vídeo, quina emoció. Benvinguts al Lots, en el vídeo d'avui, per començar. Avui és un dia super especial perquè vaig a dormir amb el cotxe. O sigui, jo vaig pujar un vídeo fa mesos, vale, de com vaig construir el moble aquell que veig allà, i avui vaig a dormir amb el cotxe. He de dir que no és la primera vegada que vaig dormir amb el cotxe, és la segona, realment, però va ser un poc, no va ser tan malament, va ser un poc turbulent, vale? Perquè van passar fred i tal, però aquesta vegada ho tenim dominadíssim, així que, sin más dilación, vos enseny el moble. Veniu, lots. Aquí està, ara està bastant bé, la veritat. Està amb el llit muntat i tal, i veus el moblet que, si voleu veure un poc l'elaboració de com va ser, podeu anar en el vídeo anterior, però mira, vos ho recordaré un poc. Aquí, com recordeu, hi ha aquell moble que vaig construir, i clar, el meu problema principal era que a davant perdia molt d'espai, perquè això havien de ser 3 planxes de 80 centímetres, per tant, al final ho vaig com a canviar, ho vaig posar com a unes planxes en horitzontal, i mireu com queda. Aquí està. Això és l'espai que vaig recuperar, vale? Això són les potes que li faltaven, vale? Que he de dir que és bastant improvisada, però bueno, el que m'agrada és que puc accedir a la part d'aquí baix, i aquí pues, tenim el menjar i després allà tenim aigua i tal, i també això, aquest espai que vaig recuperar, pues, com una mesita de noche, tio, la veritat, i m'agrada bastant bé per guardar el mòbil i tal, quan dorms, i això, però bueno, no tots són flors i tal, perquè com veus aquí l'espai és super petit, en plan rotllo se dorm, jo amb els nas toquen el sostre del cotxe, però la veritat que estic bastant content de com ha quedat i me fa moltíssimes ganes, tio, el plan d'avui, perquè no és només dormir aquí, sinó, bueno, també anirem a cuinar i demà pues, anirem a la playa a fer un cafè, tot i que l'aigua estigui un poc freda, però la veritat que planazo, tio, avui. Ara ja heu vist My Life's Work, no, ja heu vist el moble que vaig fer, i la veritat que, com deia, estic bastant content i és bastant funcional. He circulat amb això de dins del cotxe, però mesos, s'ha tingut d'utilitzar-lo, i ara pues, crec que vos vaig ensenyar com estic jo de dins, perquè no té pèrdua i després haurà fosca i no ho podreu veure. Estic ja amb les sabates per entrar, perquè pues, per anar a casa teva, tu tenies les sabates, no? Pues aquí, el mateix. Vale. Au! Bueno, benvinguts en el meu cotxe. Vale, us faré la review de lo que serà casa meva avui vespre. He de dir que el sostre d'aquest cotxe molt bé una mica justos, vale? I això pues, no va ajudar, vale? Perquè el problema principal era que els asientos estan amb una inclinació super alta i clar, i això és super baix. I bueno, perquè clar, tota la plataforma estigués recta, aquest moble havia de ser super alt. I aquí veus el problema. Però bueno, mira, i això seria jo l'interior, quasi diuen que així, però no, la realitat és això, que estava un poc estat i tal, però la veritat, com que només volem venir aquí per dormir, bien. Aquí vaig haver d'afegir una viga, perquè això és com a la transició o un bloc, una viga, entre el moble que està aquí i aquesta part d'aquí. Per tant, vaig haver de posar això, que va d'aquí a allà, aquí baix. I bueno, quan tu t'estires així, tens aquesta part, vale, de tauleta de nit, on pots guardar els mòbils, les claus i tal. Per el collo, aquí dins. Ai. La veritat que estic super content amb aquest moble, tot i que sigui una mica cutre i pues, podria ser molt millor, diguem, per tema comoditat. És bastant funcional i mira, la darrera vegada vam passar bastant de fred, però aquesta vegada confio en que estirem molt bé. A més tenim un sopar de puta mare i demà berenar i demà anava a la playa i fa sol i és veritat que planazo, tio. Així que res, vaig a volar un poc el dron per fer 4 tomes que estan molt xules i després a sopar. Ah! Així de fàcil, xavales. Fàcil. Vinga, ara, un rato més i sopar.
Bueno, lots, com veus, s'ha encès una locura. Estic supercontent d'haver vengut aquí perquè feia molt de temps que tenia aquest puesto guardat i és allà que no ha defraudat, perquè mireu això. Una locura, però com veus ja se'n va la llum i sense llum farà molt de fred. Així que convé abrigar-nos, jo ja m'he canviat, no sé si vaig en calçons llargs, així que res, tocarà fer sopar, gestionar 4 llinternes i dormir. Vale, idò, tenim una minyelleta, pasta ja feta, vale, per estalviar temps, pasta, que això és una carbonara congelada, que només l'hem de descongelar, i aquí tenim el camping gas, vale, que ara ho muntarem, i sobretot, bistacas, tio. No, la veritat és que el puesto és una locura, tio, i a més estàs super tranquil, tio. No, és una puta locura, tio. Anem a sopar i ja pues, quedarem fora llum i després quedarem a dormir perquè les temperatures baixen i ens abrigarem un poc i a dormir. Esperem que la humitat sigui bona amb nosaltres avui vespre i res. Bueno, sense més a dir, vaig a començar a fer sopar que se mos farà tard. Buenas noches. Es de mitja hora de dormir, després els dents, demà un cafetet a la platja, més a el nostre campamento. Aquí, presentable. Un plater, però segur que anirà bé, així que res, bona nit a tots. Sí. Bon dia. Ens hem aixecat avui i hem dormit molt millor. Són les 9 i és veritat que mega color. En la revegada vam passar molt de fred i jo vaig pillar un catarro brutal i aquesta vegada he dormit amb màniga curta, molt content. I ara arriba el millor moment de la història perquè és com després de... igual el vespre que hagués passat, que ve el berenar i tenim cafetet. Lo millor. Així que res, tio, vaig a anar a disfrutar d'aquestes vistes un poc mentre berenam i res, després anirem a la playa, tio. Bona lots, després de 2 cafeteres, ja som aquí, el sol està alt i fa bastanta calor i vaig en neopreno i amb un pot d'equipo d'aquí i clar, vaig en tot això perquè tot i que pareix que fa un solazo i un dia superguapo, l'aigua està congelada, vale? Jo soc bastant fredoler, per tant, amb això estic molt bé, però mira lots, una pollada que vaig aprendre degut de la meva vasta experiència bussejant. No, realment ho he après de reels d'Instagram, de com el 90% de lo que sé avui en dia. Jo que tinc un neopreno super estret, que Andreu, moltes gràcies per deixar-me. Pilles una bossa per la teva extremitat. Escolta't! Si pilles una bossa per la teva extremitat, en aquest cas el meu braç, i la passes, passa molt fàcil. No necessit molt perquè el neopreno me va 10 talles més petits i m'acosta la vida i amb això ho faig relativament fàcil, però bueno, vaig intentar posar-me bé el neopreno de surfista i res, i cap a demà. I el que m'ha anat aquí últimament és venir a fer apnees. Tinc aquest rellotge que m'ajuda bastant perquè, clar, a mi el que m'han dit és que les apnees, o sigui, tu el que te fa no aguantar la respiració no és la falta d'oxigen, és que el teu cos no aguanta l'emmagatzement de CO2 que generes quan no respires. Per tant, això és el que t'agobia i vulguis pujar.
Per tant, el que m'han de recomanar fer era aguantar-me la respiració cronometrant-me i després, quan baixis, saps què és el que pots aguantar, saps? I si pots anar tranquil, intentar, pues, no portes ben nerviós, pues molt millor, però clar, així tens una referència. Per tant, saps que si aguantes un minut, pues pots estar un minut de baix aigua. Així, quan baixes i vas amb un rellotge, pues saps que aguantes un minut o al voltant i ja està, i així pots estar dalt, i si t'entretens, encara millor. Per tant, vaig intentar fer algunes sessions de baixar i aguantar això, un minut i poc, i res, al lío. No sabeu molt bé, és una llàstima, però la veritat que amb el neoprene això està molt bé. Així que res, anem a fer 4 clips. Està fent com molta gràcia. I doncs ja som de tornada, ja hem dinat, hem descansat, una pena perquè el plan d'aquest és l'hòstia i mola molt fer-lo i ara ja s'acaba. Així que res, no us puc mirar molt perquè estic conduint per una zona de curves i aquí hi ha molts ciclistes. Només us volia dir que si heu arribat fins aquí estic super agraït. Si us han detingut estic super content i ens veiem en el següent vídeo.